Brico Heroes. Què passa, merdosos? Avui aprendrem a camperitzar una furgoneta. I que quedi recte, que és la puta gràcia de camperitzar una furgoneta. No tens ni idea de què vol dir camperitzar, no? Camperitzar? No. Camperitzar, nanos! Saps què vol dir? Que no, ni idea. Camperitzar! No, que per més fort que m'ho diguis, si no sé la paraula... Tiene que ir para Plaza Catalunya, recto! Si parla anglès, deixa-la estar, no li cridis, pobre nano. Camperitzar, d'on ve la paraula? Camp... Etimològicament. Del camp. Del camp? Doncs tunejarem una furgoneta per poder anar a dormir al camp. M'estàs dient que fotrem un matalàs dins una furgoneta? No, Peyu, no et quedis amb la superfície. Convertirem una furgoneta normal i corrent en una punyetera Volkswagen Califòrnia. Per què la volem, una Volkswagen Califòrnia? Per fer de comercials de casa Tarradella, si et sembla. Per lligar, Peyu! Per què es fan aquestes coses? Per lligar! Sí que és veritat que la gent que tenen aquestes furgonetes amb matalàs lliguen molt els malparits. Per què lliguen tant? Això és per la cultura surf. Com trenquen avui les onades, merdosos? Jo abans era broker i guanyava una pasta que flipes. Tenia un Bentley de color blanc i un de color verd. Fucking money, man. Fins que un dia vaig veure que aquell broker realment no era qui jo volia ser i ho vaig deixar tot. Més vent, Peyu, més vent! No puc, tio, està al 3, està a tope! Ara, aguanta aquí. Em vaig pillar una furgo, un gos mig mort que vaig trobar pel carrer. Peyu, furgo, gos i guitarra i mai més et diuen que tenen caparra. El que et deia, vaig deixar la vida que portava, vaig agafar una furgoneta i abraçar la vida hippie, de surfista. Què dius, reina? Tinc la furgoneta aparcada aquí darrere. Vens a fer unes cerveses? I pam! Furgo estrenada. Bueno, de totes maneres no hi ha res com un bon hotel, amb un llit, un matalàs, carta de coixins... No has entès res de res, Peyu! Sí, que tu eres broker i ho vas deixar tot. Calla! Els lletjos com nosaltres... Jair, per favor. Perdó, els lletjos com tu... Des del moment que diuen que sí, fins que s'arriba al lloc on es consumarà l'acte, només pot passar una cosa, que canviïn d'idea. En el teu cas, una furgo amb matalàs no és una opció, és una necessitat. Taladro! Per camperitzar una furgoneta necessitarem... una furgoneta. Jo tinc un 4x4. Malament. Bueno, podem fer servir la meva. Una frontissa de piano. Això ho he tret del meu piano. Perquè piano ha estat tapat. Perquè si no, entre pols les tecles... Es desafina. I sona així, sona. I això és una merda. Evidentment, això no sé és... que siguis percussionista. Menys percussionistes. Ui. Menys batucades. Allò del cos. Ui! Compra't una bateria! Ui! Si estan tocant el tambor, almenys no es droguen. Gent reinsertada allà. Bueno, apreneu a tocar per fer una batucada. Esteu-vos quiets en un puesto. On es fa el concert? Aquí? Pum. Tots els gossos del poble! Espanteu, els espanteu! On es fa la batucada? O no, van pel poble. He de buscar. Sí, que és sí, una sí. Gincama, això, és una gincama. Frontissa de piano. Frontissa de piano. Tres taules de contraxapat. Això és pi. Pi. Per l'olor. Per l'olor. Arribarà un moment, quan sigueu autèntics Brico Heroes, que distingireu la fusta per l'olor. Pollancre. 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 T'has preguntat alguna vegada què són aquestes ratlles? Això són els anys de l'arbre. Sí, senyor. Un, dos, tres, quatre, cinc... Són 6 anys. 6 anys. És un arbre jove. Cada any equival a 16 anys de persona. Com els gossos. Perquè passa molt més lenta la vida allà plantat. Llavors, la percepció és diferent. Els anys corren diferent. També és veritat, un arbre pot viure 1.000 anys. Home, qualsevol arbre, eh? Menys els bonsais. Sí, a no ser que els cuidin Felipe González, que tenia molta traça. Tenia molta traça amb els bonsais, eh? I altres coses. Altres coses que no direm ara, explicarem un altre dia. Quina mida! Medeixes la furgoneta! Medeixes la furgoneta i et medeixes a tu. 1,14 m. Estupendo. 1,14 m d'ample. Què més, d'aquí dalt, què? No cal. No cal? Agafem la llargada, sobretot. 1,90 m ja es pot dormir. Aquí diu 0. Perfecte. Eines. Polidora. Mira, Peyu, no sé ni per on s'agafa. Ara mateix si em diuen, agafo per aquí i et amputaràs la mà. No, has de posar la mà aquí. Ah. Així. Ran. Cola. Quin número? El 6. Professional. Què som nosaltres? Professionals. 170 quilos más fuerte que la madera, eh? No sé com es mesura, això. M'estàs dient que això és 170 quilos més fort que això. Coneixeu algú que pesi 170 quilos? Jo sí.
coneixia, perquè és mort. Necessitarem això també. Amb això farem forats, perquè si tu fas un somier sí. i no té forats, què passa? La humitat. Hi ha gent que suen com autèntiques truges, sembla que estiguin embolicats en bosses d'escombraries. En plàstic film. Ui! Tinc un matalàs i per sota estic cultivant bolets de soca. Bolets de soca, que si vols te'ls pots fumar. Exacte. No és dolent ni al·lucinogen, no és il·legal tampoc, però sempre sota la supervisió d'un adult. O un doctor. Home, un nou doctor, mentre que és adult, també, perquè seria molt inquietant. Molt estrany anar al metge i trobar-te un pediatre de 8 anys. Senyor, home! Home, qui més pot conèixer el nen? Empatia. Empatia. Per tant, un nen de 8 anys amb la varicel·la, si es trobés un doctor de 8 anys... Amb varicel·la? Li podria parlar el seu idioma. I no un senyor gran sí. que dius, aquest senyor no és pediatre ni és res. Aquest senyor està més a prop de la mort que de la vida. Pediatres petits. Pediatres petits. Això és el que demanem. Volem pediatres petits. Veig que tens vernís. Vernís, si volem ser allò... Això és de pèl de toixó. Això és pèl de toixó? Això és pèl de toixó, és molt car. Sí. Pèl de toixó. Jo sabia pèl de cavall per lo dels violins. Sí? Amb les cues de cavall sí. fan violins. Han de matar un cavall cada vegada que volem fer una d'allò, per això és tan car, un violí. Exacte. Podria viure sense pèls del cul un cavall. Bueno, no sóc biòleg. Bueno, això és igual que un gat, que si li deies el bigoti, es mor. Ah, sí? No sap on va. No sap on va. Perquè s'orienten amb el bigoti. Sí, senyor. Topant, com la vaca cega, sí. topant de soca en soca, el gat és sec. Però no, no és sec, és que li han tirat el bigoti, ja està. Aquí hem de repartir una sèrie de forats. No ho farem... Aleatòriament, no. No. Anem a marcar si no... un patró. Els ficarem a 9 i mig del costat i separats entre ells 9 i mig. 9 i mig? 9 i mig. És un número que hem escollit. L'hem escollit perquè és fàcil de sumar. 9 sí. i mig i 9 i mig. Hòstia, hem de ser molt prim mirats, això. Això va sota el matalàs. Qui mira sota el matalàs? Qui mira? Qui mira? El Lluís Tosart. A la pel·lícula aquella que dormia sota el llit. Una mica els psicòpates. Els psicòpates. Eh? Hem d'estar perdent tot un dematí aquí pels psicòpates? No. No val la pena. Psicòpates els hi hem d'enviar una sort i escalf, i una abraçada. I que deixi... Exacte. Que busquin que... suport. Suport. Que deixin d'anar a viure a Olot, que només hi ha que psicòpates. És veritat. N'hi ha molts a Olot. Molt hi ha molt bona gent, també, us ho he de dir. També. Moltes Però... desgràcies a Olot, per això, eh? Sí. En general, segrestos, gent amb escopetes... Homes que maten iaies a les residències... Què passa, Olot? Bueno, doncs que hi ha molta gent. A Barcelona no passen tantes coses perquè no hi ha tanta gent. Déu, m'ha vingut una mica de rot de l'esmorzar. Què has esmorzat? Has esmorzat fort, avui? Avui he fet callos. Un Brico Hero... Ha d'esmorzar fort. Esmorza el Brico Hero esmorza fort. Aquelles tonteries que feu. Una magdalena... Jo quan sento un mini... Ui! Un mini... Ui! De... No esmorzis, imbècil! Ui, quina bufetada que té aquesta gent! Mira, fes que fem una oferta, que és un mini de pernil i suc sí. de taronja, sí. 4 euros. Pues miri, subnormal, per 6 em cardo un plat de callos. Collons, i un porró de vi. I un porró. I això és un esmorzar de Brico Hero. L'altre, què són? Bueno, collonades. Que després us aneu a fer crossfit... Hòstia, què li ha passat a en Josep Maria tan fort que estava? Que esmorzava merda. Exacte. Això ens queda marcat. I aquí on s'encreuen anirem fent els forats. Això també es pot fer servir en comptes de la pala. Podeu fer servir corona, el que us agradi més. Ja ho tenim, això. Els últims. No ho heu fet vosaltres! Això no ho heu fet vosaltres! Sempre hi ha el típic, no? Sempre hi ha el típic gilipolla que sí. té raó. Sí, no? sí, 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 sí. Volant... Volant sempre amunt, sempre amunt. Na-na-na. Que us canseu de somiar, que dius, hòstia, no encardarem res d'aquesta fusta en forats. Sempre us podeu construir una màquina d'entrenament en llançament de béisbol. Pilota! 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 Ei, m'has enganyat, eh? Doncs anem a posar les potes al nostre somiar, no, Peyu? Encolar i clavar. Sí, senyor. Encolar. Important. Avisar abans d'encolar. Sempre. Tu mateix, encola. No sé com és que va tan forta aquesta cola. Bueno, ja ho deia. Home. Deia, mucha fuerza, no? Ara, si poses l'on, millor que l'off. Sí. Mira com... Ara massa. Passava que no estava obert. Això fent... és el que passava. S'havia de fer una fosa vale. Bueno, la cosa encara està tova, però començarem a clavar cargols. Aquí se'm deu veure bé per càmera. Aquí estàs perfecte, Peyu. Vale. La gent ja se'n fa el càrrec. Mateix procediment a l'altra banda.
Això mateix ho repetirem amb un altre peu aquí i un altre aquí. Ai, no us queda centrat. Bueno, tindreu un calaix sota el llit més gros i un de més petit. Aquí guardem les mantes i aquí guardem... El chihuahua. El chihuahua, que a més té forats per respirar. Sí, senyor, és important que un gos respiri. Sempre. No us deixeu mai el gos a dins el cotxe amb onada de calor. Oh, ui, ui, ui. Us trobareu un abric de pell. Amb un collar que posa Ruski. O un altre nom de gos, qualsevol. Un altre nom. I Choco. I un telèfon mòbil. Cap aquí. Fotrem aquí. Això ho posem aquí. Frontisa de piano. Pam! I hem fet el mateix procés amb la fusteta de darrere. Què? Com ho veieu, això? Que sembla que haguem muntat aquí un estri pel McLari, eh? Oh, sí que és veritat. Ara d'aquí pots anar clavant espases, pam, pam, pels forats. Pam, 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 i a dintre, que hi ha un nen... D'aquests del McLari, que posa nens. Xinès, per exemple, que són més fins. Sí. I et surt un nen sencer, no es forada per enlloc. Per enlloc. Vinga, doncs. Va. Només ens falta posar el llit que hem construït a la furgoneta. Hem acabat amb dues potetes. Mira, ja passa, ja passa. Ja passa, mai saps com pot acabar la nit, tu. Les collem aquí. És que, de veritat, que simples, de veritat, quin humor més que, tonto. Que masclista, que barroer, tot. La broma fàcil, de veritat. No. Mare de Déu. No. Llit cap a dins. Vinga. Ara sí. Obrim això, que ens quedarà apujat allà. Uita, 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 uita. Oita, quin llitet! Quin llitet, quina meravella! Aquí t'hi pots estirar. Quina meravella! No us equivoqueu, no heu de dormir aquí. No. Ara em penso que no puc sortir, Peli. Epa, veterano! Ai! Cuidado, la gorra. Aquí si teniu un amic que sigui... contorsionista. Jo anava a dir matalasser, perquè us faci, doncs, un matalasset a mida per la furgoneta. Fantàstic. Matalàs primet, enrotllat aquí sota. Després desplegueu, i on ens hem d'estirar és aquí sobre. Fixa't. Cuita, com si quedessis de morir. Peyu, què? Dorms? No, ara ja no, cabron, m'has despertat. No m'agrada dormir sol. Bueno, però no dorms pas sol, estàs aquí amb mi, no? Sí, però si estàs dormint és com si estigués sol. Deixa estar, home. I aquest paio que s'està tocant aquí fora m'està posant nerviós. Són psicòpates. Sí, però és que no deixa de mirar-me. I no els mires, no fan res. No? Com els ossos. Sí. Tira-li mel, tira-li un salmó. Tira-li un salmó i veuràs com l'agafa amb la boca. Vols dir que lligarem amb la merda de matalàs aquest aquí dins la furgoneta? Sí, home, sí, Peyu, tingues fe. Furgo, gos i guitarra. Sí, furgo, gos i guitarra, i aquí dins cara d'una calor que es petarra. Mira que hi ha hotels baratos, venir aquí a passar calor amb les putes mosques i la mare que ho va parir tot, hòstia. Tranquil, home, tranquil. Aquí lligarem, home, ja veuràs com lligarem. Lligarem. Qui és el loco ara? Ja us ho dic jo, aquest d'aquí fora.